Anem de celebració, perquè la telenovel·la de tardes de TV3, el Com si fos ahir, arriba avui als 700 capítols. 700. I nosaltres ho volem celebrar amb ells. Als platós on es grava la sèrie hi tenim la nostra reportera, que no es perd cap aniversari. Per cert, l'Esther Bertran. Bona tarda, Esther. Hola, Lluís, doncs ja veus que som aquí en el capítol 700 del Com si fos ahir. Concretament ho hem volgut celebrar en el Burger, com no podia ser d'una altra manera. I escolta, aquí avui hem reunit una mica doncs, actors des del principi, actors que s'han incorporat més tard. I estem molt emocionats, ja veus que avui estan rodant, però també estan una mica de celebració. La Sílvia Bel, que és des del primer dia, escolta'm, què et quedes una mica d'aquests 700 capítols? Ja sé que és difícil la pregunta perquè hi ha moltes històries, però no sé. Què tal, Esther, primer de tot? Vols prendre alguna cosa? Perquè això és el meu burger, aquí tenim cerveses, tenim una mica hamburgueses, unes hamburgueses molt bones, no et ve de gust? No. Bueno, ara és la tarda, potser per sopar. D'acord, perfecte. Però escolta, m'hi quedo, m'ho apunto, Però escolta, ja, jo crec que després ja celebrarem d'alguna manera, però escolta, sí, digue'm una mica doncs, aquests 700 capítols, com ha sigut, no? També alguna anècdota destacada. Home, jo destacaria, primer, agrair a tot l'equip i a tota la gent que ha fet possible que nosaltres puguem fer 700 capítols. Molta il·lusió i després, doncs, molta lluita també, perquè, esclar, ens hem trobat enmig d'una pandèmia en la que ens hem hagut d'adaptar. No hem volgut que la pandèmia marqués la sèrie, per tant, hem treballat sense mascaretes, hem estat fent les proves i tot el que havíem de fer i ho trobem gairebé com un miracle i estem molt agraïts a l'esforç de l'equip i de tothom que hem tirat endavant, vaja, i que això és una cosa per celebrar. Home, i tant. Escolta, i vosaltres sou joves, us heu incorporat doncs, fa poquet a la sèrie, per tant, heu entrat en època de pandèmia a fer aquesta sèrie, Doncs sí, hem arribat en ple Covid i bé, bueno, també és bonic comprovar que tot pot seguir endavant, no? Vull dir, encara que siguin testos, mascaretes, però que, bueno, que es pot seguir fent cultura i tele i teatre, o sigui, això, bé, i encantat d'estar aquí, vaja, no he fet 700, però encantat d'estar aquí amb la família. Però en farem 700 més, segur. Aviam. Sí, jo penso que estem molt agraïts perquè tot i la pandèmia i tot haver entrat això en ple Covid, doncs se segueix tirant endavant, seguim treballant i seguim aquí. Aquí estan, concretament el Burger avui, Concretament. Àngela, tu també hi has estat des del principi. Sí, la veritat és que jo no m'imaginava quan vaig començar que faria 700 capítols. Jo vaig començar, i ara ho estava pensant, quan tenia 24 anys, ara en tinc 28, o sigui que ha passat una etapa molt important de la meva vida aquí, compartint amb els companys i companyes i aprenent molt, o sigui, molt agraïda, molt contenta. Escolta, l'hem vist créixer, l'Anna, que era molt joveneta i ara també ho és, evidentment, però ja ha crescut una mica. Escolta, jo, des del Tot es mou, us hem volgut avui fer un homenatge doncs, a aquests 700 programes i us he portat un pastís, perquè és com el Tot es mou celebrem amb vosaltres aquests 700. És una publicitat subliminal. Tot es mou, tot es mou, tot es mou. Exacte. Vinga, va, que obri el cava. Com si fos ahir, què faig? Sí, vinga, va, Marta, ara és el moment. Home! Doncs escolta, brindem tots plegats i escolta, com que estem en època de Covid, crec que haurem de bufar les espelmes amb un secador. Perquè no deixem aquí les baves, aquestes coses que passen quan bufem, que al final ens trobem tots bufant. La nena poc, perquè encara s'emborratxa. La nena poc. Doncs escolta, va, qui vol bufar les espelmes? Vinga, va, Àngela, vinga. Àngela, va. Vinga. Tingues l'honor, espera un momentet. Vinga, un brindis. Vinga, va. Visca! Vinga, 700 programes. Gràcies. Per molts més. Gràcies. Moltes felicitats a tot l'equip del Com si fos ahir.